El CAC 7 Balonmano Granollers torna a casa aquest cap de setmana per disputar la setena jornada de la divisió d'honor femenina. Les de Robert Cuesta volen trencar la ratxa de 3 derrotes consecutives, imposant-se dissabte al Castelló en un partit que, tot i que en un principi s'havia de jugar al pavelló de Can Bassa, es disputarà finalment al Palau d'Esports, després que la líder espiritual Amma hagi anul·lat la seva estada a la ciutat per la situació política a Catalunya. Les granollerines s'han conjurat per tornar a recuperar el camí de les victòries davant un rival a priori més assequible. I és que a dia d'avui el Castelló ocupa la penúltima posició de la taula amb només 2 punts, fruit de l'única victòria en Lliga fins ara, en la segona jornada de Lliga, a la pista del base Villaverde, cué de la categoria. Les jugadores de Castelló sumen 4 derrotes consecutives i, de fet, són juntament amb Villaverde el pitjor equip fins ara de la categoria. Dissabte a les 5 de la tarda, el CAC 7 Balonmano Granollers buscarà la quarta victòria de la temporada per afrontar amb més tranquil·litat la propera visita a la pista del Superamara Vera Vera, un dels equips més forts d'aquesta divisió d'honor femenina.